Creiem que la diferència del hot blues a altres bars potser és la música en directe i la programació estable setmanal. Amb uns pares, sobretot el jazz, sempre els ha agradat molt la música i ja fa molt temps, sembla que des del 2007, que van començar a fer concerts més a esporar així amb els seus amics. I van vindre a tocar un dia, després van vindre a tocar un altre dia, es va anar fent una roda de músics, no te n'adones compte i passen 7 anys i estàs programant setmanalment. Fins on estem aquí jo crec que no... Vaja, crec que mons pares no s'ho haurien imaginat mai, d'estar programant. Mon pare moltes vegades està a les tardes que està servint, però està amb l'ordinador contestant mails, escoltant propostes, tancant agendes, canviant concerts, vull dir. Després també la fas perquè veus que els músics tenen molts problemes per tocar. La música en directe està molt difícil i ens sentim supercontents de deixar el nostre trosset perquè la gent es pugui expressar. Les parets estan obertes a que la gent les exposi coses, estem oberts a fer presentacions d'això, de llibres, presentacions de qualsevol mena, cosa cultural, no? En llocs petits que no hi ha un escenari, doncs això fa que es creïn unes energies, unes coses molt positives i es crea unes sinergies molt maques. Jo crec que hi ha una explosió molt gran musical, o sigui, és que no només hi ha el hot blues, o sigui, hi ha molt moviment, hi ha molta gent que toca, hi ha molta gent que té ganes d'organitzar coses, de festivals, i cada cop n'hi ha més a Igualada, no? I també la gent hi està anant i que hi segueixi anant i que es passin per aquí, que es passin per Reggae on Fire, quan vegin el festival de jazz, doncs que hi vagin, ara ens donen aquest premi superguai, no? Però que és tot, des de les escoles de música, que eduquen els nens a que els agradi la música, i és tot una roda, no? Que enriqueix en el fons la cultura d'Igualada.